Improvisa és una aplicació online que et permet crear les teves pròpies composicions audiovisuals tocant el teclat de l'ordinador com si es tractés d'un piano. Cada cop que toques una tecla s'activen un so i una animació alhora. Metro! Mentre tens una tecla premuda, el so reprodueix. I en el moment que deixes anar la tecla, el so desapareix. Això vol dir que has de mantenir premudes les tecles i no deixar-les anar mentre vulguis que sonin. Es poden tocar diverses tecles conjuntament i combinar els sons de diferents maneres. Es pot deixar una tecla premuda per a que faci de base sonora i amb altres dits disparar diferents sons en intervals més curts. Cada cop que entres a Improvisa pots crear una composició audiovisual diferent. Vols tocar amb mi Improvisa? Sí. Tria una carpeta de sons, una d'animacions, posa't a tocar i enregistra els teus concerts. Selecciona el menú de carpetes de sons i explora entre les diferents propostes passant el ratolí sobre les carpetes. Quan trobis una que t'agrada, clica per descarregar-la d'internet. Fes el mateix amb les carpetes d'animacions. Veuràs un animalet blau rodant. Quan l'animalet desapareix vol dir que la carpeta està descarregada. Clica-la un altre cop per activar-la i tocar amb ella. Pots també enregistrar i publicar les teves creacions. Selecciona una carpeta de sons i una d'animacions. Un cop les tinguis actives a la pantalla, prem el botó d'enregistrar i posa't immediatament a tocar. No canviïs de carpetes mentre fas l'enregistrament i dona-li l'stop quan acabis. Disposes de fins a 5 caselles per guardar temporalment els enregistraments. Després, els que més t'agradin, pots publicar-los a Improvisa amb el teu nom i un títol. També pots sentir i veure les peces audiovisuals publicades per altres persones. Vols fer la teva carpeta per Improvisa? Vols improvisar amb sons creats per tu mateix? Edita els teus sons i publica les teves pròpies carpetes a Improvisa. Pots editar els teus sons amb algun programa d'edició. Per exemple, pots utilitzar l'Audacity. És molt senzill aprendre a fer-ho. També pots descarregar els sons de molts llocs d'internet. Cada carpeta de sons conté 26 arxius MP3, que corresponen a les 26 tecles de l'ordinador en el moment de tocar. Cada so pot durar des de 3 fins a 30 segons o més. Nosotros hemos trabajado la banda sonora del Planeta de los Simios. També pots crear carpetes d'imatges i publicar-les a Improvisa. Cada carpeta conté 26 imatges en format JPG, que igualment corresponen a les 26 tecles de l'ordinador amb les que toquem. Per fer la teva carpeta d'imatges pots utilitzar fotografies, dibuixos, collages, textos... Nosotros hemos trabajado un poema de Pau Río. Per poder pujar les teves carpetes de sons i d'imatges a Improvisa, primer de tot t'has de loginejar. Això ho pots fer des de l'entrada de l'aplicació. Clicant en el botó de Puja carpeta de 26 sons o Puja carpeta de 26 imatges, podràs seleccionar els teus arxius. També pots afegir tota la informació que vulguis per explicar el contingut de la teva carpeta. Nosaltres hem fet una carpeta de tecnojazz. Nosaltres hem fet les imatges d'un conte. I també les veus. I amb tota la classe hem organitzat una gran sessió de concerts multimèdia.